Aquesta és la fotografia de família dels tres guardonats amb la medalla de la ciutat de Granollers el 2014. Montserrat Ponsa, l'editorial Alpina i la societat coral Amics de la Unió. La primera homenatjada a pujar a l'escenari ha estat la periodista i activista Montserrat Ponsa per la seva defensa de la justícia social, la pau i els drets humans. El seu discurs d'agraïment ha estat farcit d'aquests valors. Amb motiu d'aquesta medalla he fet examen de consciència i he redescobert vells records que tenia allunyats i certament em sento molt afortunada. Quan miro al voltant, al món, i les necessitats vitals que l'ofeguen, em demano quin mèrit he fet jo per néixer en un país que no té les mancances d'altres? O per què la meva pell és d'un color determinat, no altre? La Societat Coral Amics de la Unió és l'entitat més antiga de Granollers. Es va fundar el 1877 amb el pensament progressista d'Anselm Claver. L'any 96, quan l'entitat passava per uns moments difícils musicalment, van fundar l'Escola de Música amb els germans Joan i Josep Vila. Aquest canvi ha suposat un alt nivell musical per tots els cors i especialment pel cor infantil, que avui és un dels cors de més prestigi de Catalunya i amb un reconeixement internacional. Per tant, aquest reconeixement d'avui també el volem compartir de manera especial amb en Josep i en Joan Vila, que han sabut transmetre tot el seu coneixement musical i els seus valors de la nostra entitat a tots els alumnes. També s'ha reconegut la tasca de l'editorial Alpina, que està a punt de complir 70 anys, un projecte que tres granollerins van començar com una aventura i que ara és tot una referència en la cartografia excursionista del país. Voldria destacar com a principal virtut de l'editorial Alpina la seva capacitat d'adaptació a cada època i a cada circumstància. Primer, publicant com si res, en ple franquisme, introduint amb naturalitat toponímia catalana en els mapes. Més endavant va tenir la visió de sortir de l'àmbit de Catalunya i cartografiar el Pirineu aragonès. Les medalles de la ciutat tenen per objectiu reconèixer la trajectòria i la implicació d'entitats, persones i empreses. En aquesta ocasió s'ha volgut reconèixer el treball per la cohesió de la ciutat. La nostra és una ciutat madura, amb un teixit associatiu potent i sòlid, impulsat per milers d'homes i dones que, amb humilitat, amb senzillesa, anònimament, fan possible coses que semblen impossibles. L'acte de lliurament de medalles ha estat amenitzat amb la música dels granollerins Bridges Trio.